BTV. Som Barcelona. Estem en un refugi de la Guerra Civil Espanyola que es troba a la finca del carrer de Mallorca número 662. Els veïns de l'edifici denuncien que des que es van fer les obres de l'AVE hi ha filtracions d'aigua al refugi cada vegada que plou. Les obres de la línia d'alta velocitat continuen portant cua al carrer de Mallorca. El juliol de 2009, mentre es construïa el túnel per on passarà l'AVE, el refugi es va omplir d'aigua i fang a causa de les obres. Aleshores, els treballadors de l'empresa constructora de la línia d'alta velocitat es van encarregar de netejar-lo, però les filtracions segueixen apareixent sempre que plou. Des que tenia 6 anys amb veu de raó, en plena guerra, ja baixàvem al refugi amagant-se. I d'humitat res de res, fins que van començar les obres de l'AVE. Tot això és humitat de l'aigua que ha entrat durant les obres i la que va entrant després de les obres degut a les pròpies obres. Es va filtrant aigua del subsol. Com podeu veure, això és un ganxo que van instal·lar els topògrafs fa 3 anys per fer les mesures i és que està totalment podrit. Els veïns han expressat les seves queixes per les humitats a DIF. El gestor ferroviari els va donar 10 dies per presentar un informe en què es demostri que les filtracions són causades per les obres. Per això, la comunitat de veïns ha contractat un arquitecte perquè elabori l'informe. I ara ens ha fet un petit estudi que ja l'hem pogut entregar a la DIF i sobre això hem demanat una pròrroga de més temps per averiguar més cosa, perquè clar, amb un d'allò de 10 dies no pots demostrar res més. L'estudi conclou que l'interior del refugi s'ha degradat més des que van començar les obres de l'alta velocitat. Per la seva part, Adif afirma que tècnics de la companyia d'aigües han fet inspeccions al refugi i s'hi han trobat unes bombes d'aigua variades. Aquestes bombes s'encarregaven de treure l'aigua de l'interior del refugi i com que no funcionen, això hi pot haver fet aparèixer les humitats. Els veïns confirmen que aquestes bombes hi són, però que no es troben a la zona on hi ha les filtracions d'aigua. Mentre no s'aclareixen les responsabilitats, aquest patrimoni històric es continua degradant. BTV. Som Barcelona.